Des de la Comissió de Festes Populars d'Esplugues de Llobregat condemnem l'assassinat masclista d'una veïna d'Esplugues aquesta passada nit. Davant d'aquesta situació, nosaltres no dubtem que l'únic camí possible és seguir lluitant, des de tots els fronts, unides i solidàries, teixint complicitats i sentint-nos fortes en l'acció col·lectiva. No et patrem cap silenci còmplice més. Denunciarem cada assassinat perquè quedi impune. Organitzarem grups d'autodefensa feminista. Sortirem al carrer tantes vegades com sigui necessària. Un carrer que volem segur i volem recuperar, perquè també és nostre. Perquè entenem que és una lluita cos a cos per les nostres vides i la nostra dignitat. Perquè si ens toquen a una, ens toquen a totes. Perquè les dones no vam néixer amb por, ens la van ensenyar a tindre, ens van ensenyar a tindre-la. I entre totes farem que desapareguin. Perquè ens volem vives i amb unes vides dignes. Diem prou al masclisme, prou al maltractament, prou nens sense mares i prou violència. Ni una més, mai més. És per tu i per totes que cremarem. La vostra mort no para en l'oblit. La lluita no s'atura, hem de fer nostra la nit. Diable sóc d'aquest ball, diable sóc i seré. I davant el masclisme mai callaré. Un cop cada una.